La jornada d'orientació professional és una jornada organitzada per l'Ajuntament de Viladecans que reuneix a tots els joves estudiants de la ciutat per explicar-los les diferents branques d'estudis i les sortides professionals que hi ha. La jornada comença amb una ponència d'un professional sobre un tema relacionat amb l'educació i després hi ha una petita fira on hi ha diferents parades de les diferents universitats i escoles que ofereixen cicles formatius per agafar informació. La part més important de la jornada són unes taules rodones formades per diferents alumnes universitaris i empreses locals que expliquen les seves pròpies experiències i les sortides professionals de cada branca. Les taules estan organitzades depenent de dels diferents àmbits, com l'artístic, el tecnològic, el científic, el social... En el meu cas, jo estava estudiant el batxillerat artístic i vaig anar a la taula rodona de l'artístic i tot i que jo ja tingués una idea més o menys establerta del que volia estudiar, em va servir molt la taula rodona perquè vaig veure altres sortides possibles a el que estava estudiant i a sobre va coincidir que una de les ponents estava estudiant a la universitat que jo volia anar i vaig fer-li algunes preguntes i em va servir per aclarar-me més les idees i aquest any he començat a estudiar a aquesta universitat. Crec que és molt interessant que es proposin aquestes coses pels joves perquè molts no tenen ni idea de què faran l'any següent quan arriben a les jornades i és una proposta que et dona una visió de primera mà de professionals i de persones que estan estudiant en aquests àmbits.